Bueno, fins ara hem estat parlant d'aquest viatge endavant i endarrere, aquests vincles del jazz en Catalunya, de com aquí ha estat un epicentre del jazz des dels anys 20 fins avui, de diferents facetes. He lligat una figura vocalista dels anys 40 que era una tal Rina Celi, que cantava aquell jazz, que era un jazz ballable, això, amb l'Andrea Motis, no? de 50-60 anys després, i també l'escena més contemporània dels 80, dels 90, amb els Blas Meldaus per aquí i els Jordi Rossis, l'escena laietana amb els 70s i tota aquella cosa de fusió, i evidentment la figura referencial de Tete Montoliu com a element, diguem-ne, de català universal a través de la seva música, del jazz. No? Llavors, en aquest cas, en el cas de la Irene, no sé si tu ets conseqüència una mica quina de la Sant Andreu o vens abans, com va començar la teva aventura jazzística? Mig, perquè jo vaig començar realment amb una escola d'aquí al barri, que es diu Escola de Músics, perquè jo soc d'aquí del barri del Raval, i vaig començar tocant el piano, i tocava piano, suposo que el més acadèmic era fer piano clàssic i tal, i aleshores paral·lelament vaig conèixer en aquesta escola el Pablo Arias. Tu sona? I tant. Vale, per si cas. Perquè ara viu a París. Sí, però en aquell moment el coneixia, sí. El Pablo va ser el meu primer profe. O sigui, el que em va ensenyar a bufar amb la boquilla i tot va ser aquí, en una escola d'aquí a l'Escola de Músics, el Pablo Arias. I entre el Pablo, que era amic del Chamorro, aleshores vaig entrar a Sant Andreu, em van fer com una espècie d'examen raro. D'accés? No un examen... Quina edat tenies tu llavors? Jo crec que jo tenia 14, 13 o 14. Jo vaig entrar grandeta ja per lo que era Sant Andreu. Però tu però abans, el fet de fer jazz, de què et ve? Clar, doncs ve una mica del Pablo, ve del Pablo i de la família Casares, bàsicament. Perquè tenia, per una banda, el Pablo que em feia tocar a l'Omnibook del Charlie Parker, tema darrere tema, i ens apreníem els solos, i no, això ho has d'articular així, i això ho has d'articular així, i per altra banda tenia el Joan, que érem superamics, ja ho saps, i llavors vaig conèixer també el Pau, que em feia classes com particulars informals a casa seva, i una mica em vaig començar a adonar que jo volia fer aquesta música, no? En comptes del... El piano és com que va començar a passar a segon plano i el saxo a primer pla, una mica. Va agafar. Perquè ella està parlant de la família Casares, i abans parlant de figures o d'elements del jazz referencials d'aquest país, doncs no hem parlat d'una formació històrica que ja fa més de 50 anys, que és la Locomotora Negra, que aquesta cova del Drac que us he comentat abans, va néixer allà aquesta formació, va néixer com a quintet. Llavors es van ampliar la família, que això parteix d'una família que es diu Gili, i es van ampliar la família i va crear una big band, que era la Locomotora Negra. Doncs, en paral·lel d'això, que era una formació dedicada a la música, al jazz clàssic, i al swing, etc., es va crear uns anys més tard, i una colla de músics més joves i que també tenia aquesta connexió amb el jazz tradicional i amb el jazz més a Nova Orleans, etc., li van voler donar una visió més enèrgica, més jove, més diferent, una visió amb el mateix tipus de repertori, però donant-li un toc diferent, lligat a aquesta dècada dels 80 o així, i així va néixer la Bella Dixieland. I dins d'aquesta formació de la Bella Dixieland, un dels elements fundacionals era un saxofonista, clarinetista, etc., que es diu Pau Casares. Aquest senyor va tenir fills i els va encomanar la malaltia, diguem-ne, i els va passar, doncs... La malaltia de la música. Sí, el gran Lluc Casares, que és saxofonista, i l'altre, el petit, Joan Casares, que és el que per generació suposo que ho teniu. Per generació tenim... Vol tenir més vincle a vosaltres, és el baterista, no? I llavors potser diu la família Casares, doncs és una família ja una nissaga del jazz aquí a casa nostra des d'aquesta època, no? I la Irene, doncs com tu dius, això, doncs per generació vas connectar
amb aquest músic que ja va també infiltrar el Verí i el Joan i això i l'altre, vas començar doncs, a fer de les teves. És que al final dius, com va començar tot? Doncs a mi, en realitat, és com que em costa dir així o això, perquè realment em va venir com aquests diferents factors molt junts, no? En el temps. O sigui, per una part, jo crec que el més important seria el Pablo, perquè realment va ser qui em va descobrir Charlie Parker, Sonny Stitt i tota la mandanga, no? Però justament després ja va venir que vaig conèixer el Joan i que anàvem a les jam sessions, que vaig també començar a fer classes amb el Pau i llavors ja vaig entrar a la Sant Andreu Jazz Band i llavors el fet d'anar a una Big Band, el Joan Chamorro ha fet molta bona feina, però només pel fet d'estar en una Big Band amb 15 persones més, 15 nens i nenes, igual que tu, bojos per tocar aquesta música, és que no t'agradi és gaire impossible, saps? Perquè estàvem allà i t'has tret tu aquest solo i un et feia així, i tocava el solo i aleshores tu te l'aprenies i no sé què, i era així, era com un joc, no? Realment era molt... I quin va ser el primer tema o dels primers temes que et vas aprendre o que et va enganxar o que... Doncs mira, amb el saxo jo diria que el primer tema que recordo és el Baby Elephant. El tom per a paper... Com fa? Bueno, no me'n recordo. No? Algo o no? No me'n recordo. Ara tocaria, o sigui... Toca d'aquells moments. Un que vaig tocar molt també amb el Pablo va ser el All the Things You Are. Va, vinga, doncs diguem. Aquest sí que me'n recordo. Per iniciar, clar, t'han de posar al davant aquests referents i tu a partir d'aquí, doncs, i l'escola Chamorro també els comentava amb ells que també tenia aquest ingredient de que feia apassionar pel jazz, vull dir que a diferència de les escoles més oficials o el que sigui, els mètodes són molt més acadèmics, no? En canvi aquí, doncs, jo tinc entès que és més a partir de l'oïda, tu reprodueixes i després a partir d'aquí familiaritzes amb un so i llavors ja sí que poden entrar a la cosa més tècnica o a la cosa més acadèmica, però d'entrada a la vella usança, no? A partir de l'oïda. No? Pues sí, és exactament com ho has dit. Nosaltres, pues és això que et deia, no? Pues a l'Iscla es treia un solo i arribava a l'assaig i deia mira quin solo m'he tret, llavors l'altre intentava tocar i així, i ens anàvem ensenyant d'aquesta manera. I al final, suposo que ja quan vas més a l'acadèmia, sigui SMUC o sigui qualsevol escola, suposo que li comences a posar noms, no? A les coses que ja per oïda tocaves. No? Jo me'n recordo d'una vegada que ja estava a l'SMUC, que estava amb el Joan Moner fent-me classe d'impro, no sé de què m'estava fent classe, i no, perquè aquí va tocar l'escala dominant sèptima a la Lídia bemol 7. I això què és, no? I llavors em dic, però si ho acabes de tocar.
I jo, sí, segur que ho he tocat, això, jo. I em deia, sí, ho has tocat, és això, jo. Vale, i aleshores, des d'aquell moment deia, vale, Lídia B.7 és això, no? I aleshores... Tu ja li poses nom a les coses que tu ho feies sense... Sí, una mica. A veure, que també és veritat que això té uns límits, Clar. Vull dir, tocar d'oïda i intentar aprendre-ho tot d'oïda també té uns límits que jo m'he trobat més després, per exemple, quan vaig anar a Amsterdam, no? De que si no, ja arriba un moment que si no t'asseus i realment intentes com academitzar i vols incorporar nous llenguatges, ja arriba un moment que és molt difícil. Jo crec, almenys per la meva experiència, fer-ho només d'oïda. Sí que va haver un moment que una cosa la Lídia B.7, que dius, bueno, pues és més o menys fàcil, però una altra cosa és quan ja intentes dir pues, per improvisar anem a dividir l'escala d'aquesta manera o Quan són estructures... Hi ha coses que sí que són més xungues. Bueno, clar, és que escrius, com quan escrius, fer les subordinades o fer subjecte per predicat, no? Has de tenir allà una... Que pareix, clar, vull dir, t'has de pensar que, també, en els anys, a l'època aquesta de Dexter Gosmas i companyia, tot era d'oïda, no? Aquests músics eren músics que tampoc escrivien gaire, no? Bueno, no ho sé, depèn d'aquí, no? Perquè sí que, jo què sé, l'acadèmia que ens va deixar, per exemple, Thelonious Monk, sempre diuen tots que tots han passat... Sí, però ell no crec que escrivís gaire, En paper, vols dir? Sí. Però música sí que n'escrivia molta, no? Sí. Hi ha molts temes que són del Però jo crec que hi havia el Charlie Rowe. Ell posava les línies i després altres li acabaven de... Això pot ser, això no sé. Però jo crec que encara que ho fessin com d'oïda sí que estudiaven molt. Estudiaven molt. En plan, quan no estaven tocant al bolo jo estaven a casa estudiant. Dizzy Gillespie també és com dels primers pioners, no? Que la típica imatge on està escrivint el tema de bebop. Sí. No? Que el primer han intentat academitzar una miqueta aquesta música. Però sí que és veritat, com dius tu, que suposo que això és una cosa molt més nova, no? Sí. De que realment això és així, No que passa que això també fa a vegades que això estigui tan estructurat que a vegades els músics queden, com els clàssics, com els de la música clàssica, queden massa senyits o massa fixats amb el que hi ha al paper, no? El perill hi és. El perill hi és com difícil no sonar automàtic, no? Clar, no sonar que tingui aquella vivència, no? Però volar, sí, suposo que... Bueno, que és part del joc també, no? Sí. Perquè en el teu cas tu també vas escollir aquest instrument perquè va ser el primer amb el que vas iniciar una vegada amb el Pablo o com va anar això? Com jo et deia, jo primer feia piano i llavors va haver un moment que tenia ganes de fer un altre instrument i aleshores vaig provar, m'agradaven dos, vaig provar el clarinet i el saxo i al final m'agradava més el saxo. I el saxo alt? Sí, vaig provar directament el saxo alt. Jo també era una nena que ja va créixer ràpid i ja el podia agafar. Jo vaig començar més tard del que sembla, vaig començar amb... Crec que el piano amb 10 i el saxo amb 11, vull dir que no, que és petit, però bueno. Que hi ha nens que comencen als 5 o 6. Clar, mira, jo quan anava a la Sant Andreu Band, les Armengous, quan van entrar, l'Alba tenia 8 i la Elsa 6. Sí. Vull dir que... No, tu ja... Però de totes maneres, per ser sexual, no has provat mai el tenor, ni el baríton, ni... Bueno, el baríton sí. El baríton jo toco el bari i l'he tocat molt de temps. De fet, a Sant Andreu es van tocar el baríton, que és com un saxo... és el més gran de tots els saxos. Bueno, no, en veritat, no. El saxo baix... El saxo baix és més gran, però no es toca mai perquè és massa. I ara fa poc m'he tornat a comprar un soprano perquè me l'havien robat i feia 2 anys que no tenia soprano, però també el vaig trobar. També el soprano? Sí. El soprano és peculiar, també. Sí, és molt difícil d'afinar. Sí. És molt difícil d'afinar. I llavors, com tu dius, tu vas fer a l'ESMUC, no? Sí. Vas estar 4 anys. 4 anys a l'ESMUC i després vas dir he de marxar o vull marxar o vull anar a... Sí, vaig anar a Amsterdam perquè a més hi havia molta gent, el Lluc Casares precisament estava allà, el Joan Tarol també estava allà, el Xavi Torres, el Bruno... Bueno, aneu tirant el fil, Hi havia molta gent de l'escena d'aquí del jazz que havia anat cap allà i que m'havia dit que l'escena d'Amsterdam també estava superbé i a més els profes d'allà també m'agradaven molt, hi havia el Ferdinand Pobel, hi havia el Simon Richter o el Ben Van Gelder, que és el Jasper Blom també. A nivell saxofonístic, Amsterdam mola moltíssim, hi ha molts bons saxofonistes
I també hi havia la sorpresera aquesta de que hi havia la possibilitat de fer un intercanvi amb Filadèlfia. No era segur que t'ho donessin, però podies fer. Però podies fer, i jo ho vaig fer. I a tu va funcionar? Sí, a mi em va funcionar. Em va funcionar i me'n vaig anar a Filadèlfia després, a estudiar amb el Coates. Això no ho sabies, jo crec, tu. No, hi ha moltes coses que no sé, per això vull que vingui d'aquí. No, que el Coates també és un d'aquests màsters de pedagogia amb el... De pedagogia, de... Ho coneix tot. Bueno, si vols, no sé si has parlat... Bueno, no sé de què has parlat abans, però... Que és el director de la Village Vanguard Orchestra. Sí. Que és l'antiga orquestra de Tad Jones i Mel Lewis. Sí, el Village Vanguard és un dels clubs, que ho dèiem, el Jamboree aquí, doncs el Village Vanguard és el club de referència històric d'aquells dels pocs que encara es pot escoltar música sense que algú estigui menjant, diguem-ne, no? Perquè clar, el Blue Note o molts clubs allà doncs viuen d'això, no? de lo que fan de menjar i després a més fan música, però el Village Vanguard és dels pocs que encara només vas fer la copa, evidentment, és un club, diguem-ne, no és un restaurant que fa música, no? Sinó que és un club allà, i a més que és un club que hi caben allò 120, 130 o molt per persones, i allà només baixant les escales ja sents la història, no? Ja t'empapes de tot el que ha passat per allà. I cada dilluns toquen allà. És que cada dilluns hi ha l'orquestra del Village Vanguard i Coates és el seu capo. I estan allà, tota la big band aquesta col·locada en aquell antro. Sí. I aquesta fase americana, diguem-ne, també va ser una altra experiència, perquè clar, suposo que l'ambient d'Amsterdam, com tu dius, a nivell acadèmic i això l'altre molt bé, i també a nivell, bueno, és l'altra vivència, també estar fora de casa també et fa viure la cosa d'una altra manera, no? No, totalment, Amsterdam va ser una obertura d'ulls important, però sí que és veritat que a nivell de tradició, o sigui, jo quan vaig anar a Filadèlfia era increïble. Ja està. O sigui, perquè no ens hem d'enganyar, aquesta música que fem aquí no és una tradició d'aquí. Ve d'on ve. Ve d'on ve i nosaltres l'hem agafat i l'estimem moltíssim i la respectem i la intentem fer el millor que podem, però aquí no hi ha una tradició de la música del jazz o de la música afroamericana com hi ha allà. Clar, no, l'oïen està allà. El que passa que també, el que també els comentava, que una de les singularitats, ja no amb el tema de la fusió, com el tema laietà, van tenir l'esperit i l'ànima d'empenta de fer aquella música que es feia allà, digue-li Chick Corea, digue-li Goddy Repos, digue-li Miles, ja fusió, diguem-ne, però portada amb la identitat d'aquí, no? Grups com, que ara tenen una altra història, però l'Electric Adam en aquell moment volia fer allò, però amb elements de la música d'aquí, música urbana, des d'un altre concepte, amb Carles Benavent, amb Amargós, amb Jordi Bonell i això i l'altre, també volia fer això, Barcelona Attraction, jo què sé, grups d'aquell moment, el Jordi Sabatés, eren músics d'aquell moment que tenien molt clar que aquí hi havia una identitat i que tot i Soler mateix, quan va fer d'una manera silenciosa, agafant el referent de Miles, d'In a Silent Way, doncs sabia que ell ho faria, però ho faria a la seva manera, a la manera mediterrània. Això també li donava una singularitat, una cosa que no era copiar o buscar el cliché o la fórmula americana, sinó a partir d'allò traslladar-ho a la seva identitat. I inclús Tete Montoliu, el Tete mateix, quan el Tete per què tenia un so, però per què era diferent a el que feia, jo què sé, Josh Cable o pianistes, o Keith Lacy, o pianistes coetanis a ell, que havien tocat amb els mateixos, com el Carter, de Seth Gordon, que era un més de... Però el Tete, doncs, quan agafava els temes, o quan tocava temes tradicionals catalans, doncs els aportava a la seva línia. I són els discos que més li funcionaven al Japó i als Estats Units, quan feien les cançons La Dama d'Aragó, o El noi de la mare, o alguna cançó d'aquestes, portades al cant dels ocells inclús, portat al terreny del jazz, a la seva manera, li donava una visió diferent.
I això també feia que quan tocava temes propis, que va fer pocs, perquè ell no era gran compositor, era més intèrpret, però bueno, creava a partir del que interpretava, no? Però els temes aquests, jo vull que carícies, apartament tal i qual, o el que sigui, tenien una assignatura pròpia, un so propi, no? Evidentment que eren, allà hi havia l'essència de la música, del jazz americà i el blues i això estava allà integrat, però era diferent, no? Chick Corea, quan el va escoltar, bueno, jo els explicava que Ben Webster, quan el va conèixer, el Tete, no s'ho creia, tu no ets Tete Montoliu, no. I quan va dir, com que no? Va tocar i el Ben Webster va dir, però Tete Montoliu és negre. Clar, Ben Webster no l'havia vist mai, i clar, i quan el va veure, que així no s'ho creia, i que no va tocar, no s'ho va creure, diguem-ne, no? I el Tete, com la conya seva, li va dir, clar que soc negre, jo soc negre, jo em veig al mirall i soc negre. Clar, ell era negre. I deia això, i a més el Tete també es considerava, també l'he explicat abans això, es considerava que la cultura catalana i Catalunya era com els negres dels Estats Units, perquè era una cultura menystinguda, maltractada, prohibida, i això, i es sentia això com un negre. I ell sempre defensava aquest element, i quan li deien Salud Mont li va dir, música Spanish, pianista, i no, català, jo soc català. I tenia molt clar això. Vull dir que també aquesta recerca d'un, encara que sigui, com tu dius, una música molt d'un test i d'un també, però la capacitat també de donar-li una lectura més personal, no sé, parlant de saxos o així, Jan Garbarek va saber donar-li una visió pròpia, no? Que tu veus que ve d'un món diferent. Sí, i és molt reconeixible. I això, no? I això també a vegades és el que un troba a faltar dels exponents d'avui, no? Músics impecables que toquen de forma... Però bueno, que clar, que a vegades jugues en desavantatge perquè vindrà un músic americà o un músic d'allà que té els mateixos estudis i clar, però té els seus referents, no? Té el background, no? I aquí tenim un background que a vegades no anem a buscar-lo, o no? Ja, no? Jo crec que al final, sí, o sigui, qui aconsegueix el so aquest que tu dius o hagi de despuntar, doncs despuntarà, no? Al final, no ho sé, no sé fins a quin punt. Però sí que és veritat que aquí no tenim tants llocs on tocar, jo què sé... Sí, no, aquí, avui en dia ja és el món, no? El jazz no està en el seu millor moment a nivell de repercussió, com va estar-ho en una època determinada, perquè va significar això, perquè va significar allò, perquè estava associat a moltes coses, a vegades és l'extra musical el que vesteix. Als anys 60 el free jazz representava el moviment pels drets civils, això, el free jazz o el hard bop, diguem-ne, no? Aquests grups d'aquests d'Alt Ensemble of Chicago, o jo que sé, coses d'aquestes, eren grups combatius, Mark Roach, això, l'altre. Els 80s, 90s era l'època aquesta de la fusió. Ara ha entrat en un moment en el que està adaptat als temps actuals, en què tot és molt mirar cap endins, una introspecció, els que triomfen, els que tenen més ressò són aquells músics més intimistes, jo que sé, Meldau, digue-li com vulguis, però no. Abans anava sempre acompanyada aquesta música amb un element polític o social, digue-li com vulguis, molt fort. Ara també, perquè ara l'element polític-social són els fatxes, diguem-ne, vull dir que els temps actuals, no? Ara també, ara també, als anys 80, que era una època de benestar, què va ser el que va predominar el jazz? El revisionisme, Marsalis, no? Marsalis va agafar aquesta cosa de les arrels, redescobrir les arrels, però no moure's allà. Les discussions de Marsalis amb Miles Davis o el debat, diguem-ne, amb això, eren dos, però també anava, i ara també va en consonància amb uns temps
on la gent estem molt anestesiada, no? Vull dir que... Sí. No? Hi ha com una... Per això, i el jazz, que és una música que incita a pensar, inclús a viure, això i l'altre, ja vivim un temps que tothom està molt computeritzat, no? I el jazz és algo més orgànic. Sí, totalment. No, tens la raó. Nosaltres, envers això, el que intentem fer és el que podem fer, doncs, per exemple, per això vam fer el col·lectiu aquest de Changes. Clar, perquè això és una altra cosa que volia que intentar ajuntar-nos entre nosaltres per fer bullir l'olla una mica, perquè és que si no estem una mica que no passa res, no hi ha molts bolos tampoc, i quan n'hi ha la gent tampoc hi va molt a veure's. Bueno, jo sí, però... No, perquè el que ella comenta, a part de ser músic i això, t'has de preocupar de moltes altres coses, no només de... És com que... Això sí que crec que sí que ho tenim tant a Barcelona com a altres llocs, que aquesta música normalment va acompanyada molt d'un fort col·lectivisme entre nosaltres, no? Com que som una gran família, al final tots ens coneixem, o sigui, jo me'n vaig a Amsterdam perquè hi he viscut, però és que inclús me'n vaig a València i sé que puc trucar aquest, que potser no ens hem vist mai, però ja ens coneixem dintre del mundillo, saps? O potser vaig i no he tocat mai al Jimmy Glass, que és un bar d'allà de València de fa música, que de fet és veritat que no he tocat mai, però sé que puc demanar el contacte del Xevi... Xavi, sí. Pues per intentar tocar o jo què sé, saps? O dir-li al Pepe Zaragoza que m'organitzi una mini gira, saps? O del Classic Jazz, Almeria... O el Classic Jazz Almeria, que aquest sí que em coneixen, que he estat allà molt de temps. No, hi ha un circuit que clar, que és el que dius. Som una família que almenys això sí que m'agrada, de com s'està comportant últimament. I ara vaig estar també a Vitòria, al festival d'allà, i també hauríem d'encara reforçar-la més. Que a Vitòria ha obert un local va fa un temps que es diu Das. Sí, ja l'he vist, però no he tocat encara. Vaig estar l'altre dia amb el seu... Està guai? Jo no hi he estat. Vaig conèixer, l'altre dia que vaig estar a Madrid, que vaig anar al Central a veure el Ben Sidra, estava el programador i el propietari d'aquest local i em va dir, quan quieras ven, eso lo sí, que és un local pendent. Perquè aquests llocs... Ja hi anirem. No, perquè clar, a nivell de festivals, Vitòria, Sant Sebastià, són d'aquests festivals de referència perquè sempre han estat associats a Televisió Espanyola però llavors no passa mai res. A part dels festivals, en aquells llocs no passava mai res, no hi havia clubs, els músics bascos venien cap aquí. Els Gorkas, els Víctors, de Diego, els altres, venien cap aquí perquè aquí, com deia, aquí era el focus de Catalunya, era el focus del jazz durant molt de temps, amb les escoles i amb l'ambient i amb la moguda i amb el poc que hi hagués, llavors amb el temps la cosa ha anat enriquint-se una mica més, audint-se una mica més, hi ha també a Màlaga, a Almeria, a València, a Madrid, evidentment, hi ha llocs que... Però jo crec que Catalunya segueix sent un dels focus importants. Jo crec que sí, de fet, referent a això que dius, tots aquests col·legues, en plan l'Enrique... Tu pensa que tots han passat per aquí, l'Enrique, l'Ernesto, el Julián Sánchez, tota aquesta gent del sud han passat per aquí. I de fet, el Tete Leal, tots aquests han passat per aquí. Per què? Perquè aquí és on estava la moguda. De fet, parlant amb ells, una cosa que estan ells poquet a poquet reivindicant és que també hi ha allà a Màlaga i a Sevilla i ara està creixent un tou això, a Sevilla ja que està el Colomedes fent classes també, a Sevilla en Norbert un conservatori que està bastant bé i per no parlar dels 3 saxofonistes que van venir aquí valencians. Al principi. El Tridente, el Eladio, el Ramon i el Perico. Eladio, sí. Eladio Reinón, Ramon Carlo i Perico Sanbeat. 3 referents màxims per mi. Clar, perquè aquests 3 no venen de València. El Perico no ve de les bandes, però els altres 2 sí. Però clar, a València no hi ha, en el món, perquè a nivell mundial, no hi ha una comunitat o una regió que tingui tantes bandes municipals de música per metre quadrat com el País Valencià. Perquè el poble de 200 habitants ja té la seva banda municipal. I totes aquestes bandes que estan dedicades a fer aquest repertori popular i que ja és una tradició, com aquí els Pastorets, no? Vull dir, no hi ha cap poble que no tingui això allà. I llavors d'aquí
d'aquestes bandes que són pitos, la majoria, i això i l'altre, doncs és on després deriven tots els vents de la península. Ja dic, el Perico no ve d'aquí, però els altres dos sí. El Perico no va ser bandero? No, el Perico va per lliure. Però bueno, no va ser, però ho vivia. Diguem-ne, poder no es va dedicar, però això t'encomana, estàs envoltat de tot això, no? Però clar, també és curiós que aquests tres, exemple d'aquests tres, ara ja hi ha la Berkeley, una sucursal de la Berkeley americana es va instal·lar allà a València, i això i l'altre, i ja hi ha... Però per venir a estudiar jazz van haver de venir aquí, no? Al taller de músics. Sí, perquè van anar al taller, no? Sí, que en aquella època hi havia l'aula, el taller, i el taller on més es bullia la cosa, d'aquells 80 o així, i va ser la primera generació de músics formats acadèmicament, diguem-ne. Que llavors n'hi havia un grau superior, era la formació bàsica, aquesta. Sí, era grau mitjà. Sí, grau mitjà, i ja està, però tenia allò, no? I en el cas de la idea, tu comentaves això, que això també, al dedicar-te a aquesta música, t'obliga a ser un activista. Una mica, sí. No? Una mica sí. Perquè porta també estar implicat i ja que a nivell comercial o a nivell empresarial les iniciatives no generen, no has creat-les tu mateix. I han creat un col·lectiu que es diu The Changes i que organitza mogudes, que ha creat un celler discogràfic, que intenta... Hi ha una sala que jo vaig estar no fa gaire a Sants, la Descomunal, clar, que és una sala alternativa de barri, de Sants, que fan poesia i fan històries culturals i que ells, doncs, a través de l'IDN això han col·locat un cicle de jazz i collons, i vas allà i la gent respon, no? I veus que són d'aquestes coses que, el que diem, que com que és molt difícil que tinguin una visibilitat a nivell mediàtic i a nivell que sobresurtin, que treguin al cap, que facin cas, llavors queden com invisibilitzades, no? Queden com amagades. I si no crees iniciatives d'aquestes, la gent no les veu. Però quan les veu, quan surt, per això us deia la importància que té que aneu a veure música en viu, i que aneu a veure jazz, perquè a part que us ho passareu de puta mare, doncs estareu alimentant una cosa de veritat. No és anar als Pedralbes, als festivals de turno, a ser un mes de l'estadística pels titulars, sinó realment a donar vida a algú que realment creu en el que està fent. No, i al final, això és una opinió meva, però el jazz guanya tant en directe. Home, clar, és que és la seva essència. Jo realment, i això sí que ho penso realment, que encara que a priori no escoltis aquesta música i tal, quan tu vas a un concert en directe, ara sembla que estiguem fent propaganda perquè vagin, però quan tu vas, realment és molt difícil que no t'agradi. Aquesta interacció que hi ha, de fet amb això del jazz descomunal, amb el cicle que hem creat, la gent m'ho deia, a mi no m'agrada el jazz, però vaig venir perquè era la teva col·lega o no sé què, i m'ha encantat i no sé què. Clar, perquè hi ha un prejudici. Perquè hi ha un prejudici de que no agradarà i al final... Hi ha un prejudici perquè està estigmatitzat, perquè potser vas una vegada a veure una cosa a una proposta de jazz i vas a la proposta que no és l'adequada. També és veritat. I llavors doncs allò et tira cap enrere. Llavors ja estigmatitza tot el jazz. En canvi tu vas a una proposta de cançó o de rock i no t'agrada i tu el que dius no m'ha agradat aquest artista o no m'ha agradat això, però no el gènere. Exacte, Que amb el jazz vas a veure una cosa, no sé, és que no pots... Si tu comences escoltant jazz i comences escoltant Louis Armstrong, és impossible que no t'agradi, perquè allò arriba a tothom. Inclús si comences escoltant Kind of Blue, és impossible que no t'agradi, perquè són coses tot. Ara, si comences escoltant el Red Coleman, depèn del que agafes, o depèn de... Hòstia, o Cecil Taylor, o el que sigui, doncs, hòstia, potser t'agafa amb el peu canviat, no? Dius, hòstia, això no... I que al final això ho diu un amic meu, que diu, al moment amb la música hi ha moments per tot, o sigui, jo no m'aniré de festa i em posaré a l'Ornette Coleman, no, vale, però potser un dia a casa meva, un dia que estic així en el sofà i que dic, va, tinc ganes d'escoltar música i no fer res més que escoltar música i el so i no sé què, pues sí que m'ho posaré. O quan un dia que vulgui anar a ballar, pues em posaré
Héctor Lavoe, saps? Clar. Entens o no? Vull dir que... Bueno, doncs ara toca'ns alguna cosa que t'agradi, que et vingui de gust. Un blues. Un blues, clar, això no falla mai. Bueno, de fet el blues és això, la mà dels ous, no? Una mica, sí, totalment. El Tete deia que no podia mai estar en un bolo sense tocar... Bueno, ell deia que sempre tocava blues. Tot el que toco és blues, deia ell, el Tete. Tot el que toco sempre hi ha un blues allà a dins amagat. És com l'essència de tot. I a més és com una estructura o... Bueno, suposo que al principi és com... Només pot categoritzar d'estils, però també és una estructura que ha evolucionat molt, no? Acompanyant també la història del jazz. O sigui, al principi era com molt bàsic, després amb el bebop es va començar a ficar harmònicament 2-5-1, després es van canviar com una mica l'estructura, després es van començar a fer reharmonitzacions sobre el blues, que hi ha un tou de possibilitats. Dona molt de joc, no? Perquè a partir de la cosa que és molt essencial i molt bàsica del blues, et dona el joc a transformar-lo en 1000 maneres i seguir sent un blues. Exacte, totalment. Sí, és això. I en el cas de teu, també arriba un moment perquè cada vegada més hi ha gent que escriu la seva música, això, tu ets de primer moment no has tingut clar que volies fer la teva història, no? Jo sí. I a veure, a mi sempre que m'ho pregunten, perquè com abans deies això de les etiquetes o no etiquetes o no sé què, som una comunitat molt familiar i en principi ens estimem molt, però també hi ha moltes vegades en aquestes pistes també a vegades te la foten, saps, per darrere, i et fiquen les etiquetes de no, aquesta que fa un jazz molt tradicional o encara que estigui escrivint la meva música, com que les referències més importants en el meu estil són el hard bop o el bebop o vinc molt d'allà, vinc molt d'aquesta escola, doncs en seguida també, vinga, al saco, no? Ja està. I jo sempre dic, no, però jo faig música contemporània, perquè al final com que són els meus temes estan escrits ara, saps? Vull dir que jo faig música actual, perquè per molt que soni a no sé què o soni a no sé quantos, l'he escrit jo. Sí. No, però ja estic fent mig broma. No, però sí, però són temes nous. Són temes nous. I al final, en el fons, evidentment que hi ha més hard bop que una altra cosa, o més swing, si vols dir, però anda que n'ha sonat samba a casa meva, que el meu pare és un fanàtic de la música brasilera, saps? Pues també hi ha d'això, saps? Una mica. I potser està més a dintre, però també hi és. O també hi ha reggaeton, saps? O també hi ha d'altres coses. Perquè a casa teva la música estava allà d'una forma habitual. No són músics, però són molt melòmans, realment.
Sí, però clar, no només el jazz, sinó de tot. De fet, si hagués d'escollir només un estil que ha sonat més a casa meva seria pues, això, la samba, Jorge Gilberto, en plan Gal Costa, tot això. Sergio Méndez, sí, bossa nova també. Però Brasil, saps? Més que bossa nova només... Brasil. Bueno, Brasil és un món, Sí, però xoro, tots els pals aquests, saps? I aquesta connexió amb Brasil? Pues a mon pare li encanta, no sé. I tu hi heu anat a Brasil o no? No, ja hi aniré, però m'agrada moltíssim. Però bueno, que... Bueno, i els tanguets, amb el jazz... I els tanguets també m'agrada molt. Amb el jazz i els tanguets, que es veu que és una persona bastant insuportable, però... Ah, sí? Pel que diuen, sí, és un personatge. També ho diuen dels solistes, això. Sí, no? Sí. No, però bueno, o sigui, des d'això que us dic de la música brasilera, però també l'último de la fila, saps? Sí, no, clar. Vull parar d'escoltar de tot, saps? Però bueno, o sigui, que el fet que tu hagis escollit la música com a opció de vida, els sembla, no ha sigut una lluita? No ha sigut una lluita. Sempre han hagut alguns moments com més determinants, sobretot va haver un moment que va ser una mica difícil, que va ser el moment de quart d'ESO, primer de batxillerat. Aquest moment va ser una mica... Vam parlar-ho bastant a l'hora de sopar, però al final sempre m'han recordat. Perquè, bueno, que vinguis i diguis no, és que jo no vull fer un batxillerat normal, vull fer un batxillerat musical, pues... Això va ser un moment de debat. És una mica en plan, estàs segura, tal, però va ser un moment de debat, però al final em van dir que sí, jo ho tenia clar, que... Bueno, ja està. I mira, ahí estàs, no? aquí estem. Bueno, però de fet, ara, el que tu dius, estàs fent... Quants discos tens ja? Uf. Teus? Líders meus? Sí, teus. 4. 4 ja. I quina edat tens ara? 29. 29, 4 discos, Ja, no està mal. Home, està molt bé, diguem. Vull dir, està de puta mare. El que passa és que això, els discos avui en dia tampoc és el que era abans. No. Vull dir, abans es feia un disco i ja què passa? Avui en dia es fa un disco com a tal de presentació. Sí. Diguem-ne, no? És una cosa que no vas a buscar un objectiu comercial. El disco es ven com a un document, com un recordatori als bolos, com ell que diu, però no és allò un disco per crear un fenomen de ventes. No, absolut. Que ja amb el jazz mai, amb el jazz ja he fet, tampoc mai hi ha hagut èpoques més, bueno, amb el jazz original sí, no? Perquè els primers, però de pensar que, o sigui, de fet el disco en si gairebé s'inventa pel jazz, perquè era aquella música de swing als anys 30 i això i l'altre, es venien milions de discos de swing, com més que Michael Jackson, més que tota aquesta del pop, És que jo diria, corregeix-me tu que ho sabes millor, que si el jazz ha estat música popular en algun moment en concret, és a l'era del swing. Clar, no, va ser aquell moment. En aquell moment va ser mundial, va ser un fenomen global. Llavors, l'internet de llavors, que era la ràdio, que amb la ràdio, tu posaves la ràdio a qualsevol racó del món i podies escoltar el que estava passant en aquell local, el teatre de Broadway, diguem-ne, no? O el que sigui, no? Allò d'internet, diguem-ne, no? Vull dir que era màgia, no? Vull dir, llavors allò permetia a la gent que no tenia recursos poder estar allà amb el nou abans de lo que sigui, no? Posant només el botó de la ràdio, no? Doncs, i després el disco, no? El disco permetia, doncs, això, les gravacions, permetien que allò, doncs, pogués compartir-se, que no fos una cosa efímera. El que passa és que el que tu dius, la diferència entre el que es grava i el que es toca en directe, clar, això també, com que el jazz és una música viva, que depèn de qui la toquis, i el dia que estiguis, i com et trobis, això fa així, no? El teu estat d'ànim, tot això canvia, i això és el que té, així com que això també pot passar en qualsevol altra expressió artística, i particularment amb la música, però amb la corrent clàssica està tan encaixonada amb els papers i les partitures que evidentment que la mateixa orquestra o un diferent director allò sona diferent, perquè un altre impuls, una altra energia, una altra forma de tocar, però sí que hi ha uns papers allà que determinen, però amb el jazz no, amb el jazz hi ha aquest element de la improvisació que també li dona un altre
aquest concepte de la llibertat, no? Sí, totalment. I fa que sigui... O sigui, el disc és una fotografia d'un moment, d'una situació, i l'altre és la vida. Exacte, no? sí. També és veritat que abans, o sigui, els discos no es pagaven els músics. Clar. Abans t'agafaven i deien, vull fer un disc amb vosaltres. Us pago tant per la sessió de gravació, però em quedo els royalties i jo... I ara les discogràfiques de llavors sí que tenien un sentit. Per això també nosaltres vam acabar fent la nostra discogràfica, perquè estàvem ja cansadíssims d'enganyifes. Perquè ja és que vivim al segle XXI, l'era de Gutenberg encara aguanta, els llibres encara alguna aguanten, però els discos ja no, diguem-ne, com a indústria, vull dir, el disc, el vendre un suport sonor ja no és un negoci, això té un valor testimonial i té un valor d'identitat a nivell de que tu puguis presentar alguna cosa perquè allò sigui la teva tarda de presentació. Però abans, el que tu dius, fa 20 anys, 25 anys, era un negoci i hi havia tota una indústria al seu entorn que ara s'ha adaptat als temps nous. Perquè és que ara ja no es compren discos. No. Ara les discogràfiques ja no tenen tant de sentit, o sí que els tenen, però tenen sentits en l'acompanyament de lo digital. És l'era digital, el que importa és els clics. No importa que la gent... Clar, que passa que els clics amb l'era digital és un altre provatori. El que abans el provava la companyia discogràfica, ara t'ho prova Spotify. No? Perquè clar, per tenir la música penjada a Spotify, fins que no tens 1 milió de visites o de clics o el que sigui, no et donen 10 cèntims, no? I llavors, en canvi ells sí que van tenint clientela. Llavors, això és el que no està regulat. I també això un dia li vaig explicar al meu pare, perquè el meu pare no ho sabia tot això i es va fer Spotify Premium. Perquè ell es pensava que si tu et feies Spotify Premium, els diners de la teva subscripció anaven a les cançons que tu clicaves. Com a l'Sky, no? Però no és així, o sigui, van a... Dic, si això no passa als grans noms i ja està. Si això no passa ni amb l'Sky, com vols que passi amb Spotify? Clar, l'Sky és la Societat General d'Autors, que en teoria... També fa 2 setmanes vaig estar a la Casa Gran de l'Sky a Madrid, que és un palau, l'únic palau modernista que hi ha a Madrid, que és una espècie de, no sé, dius, hòstia, tant luxe, tot això fa falta. I llavors, això en teoria s'hauria de dedicar, en principi la seva funció és recaptar allò que generen per reproduccions, per ventes, per això, per royalties, als autors i donar la seva part, administrar això, no? I la repartició mai és en consonància amb el que es fa, no? Jo ho he comprovat, quan estava al Jamboree programant, que em feien omplir cada actuació la fulla d'autors, no? Amb els temes dels músics i llavors, clar, jo deia a la gent de la GAI, però això, com puc comprovar jo que això realment va, això que aquí he apuntat realment hi ha en aquest autor o en aquest intèrpret o en aquesta història, no? Ells ho col·loquen allà i fan no sé, tenen uns algoritmes propis i a partir d'aquí, doncs, sempre van cobrar els mateixos. Serrat, l'altre... I llavors, si tu vas i reclames, però si no la reclames, allò queda allà. Però clar, tu pel fet de tenir un local i tenir un reproductor de música o una televisió ja has de pagar autors, perquè tot el que s'emet allà i és públic està generant, i llavors tu pagues un cànon d'autors, ja no si fas actuacions, que això està clar, sinó si tens un local musical, que punxes, doncs has de pagar autors. Però llavors, en quin criteri tu saps el que jo he punxat? Perquè el que t'estic pagant, aquí va. Si jo estic tot el dia punxant Irene Reig, des de que oudo fins que tenco, cada dia, llavors això tu ho hauries de notar. Si jo estic en un local que venen, jo què sé, 100 o 150 persones cada dia o 200, i jo estic, doncs,
Així és com quan un va fer, si fas un concert al Palau Sant Jordi i vens 15.000 entrades, autors d'aquestes 15.000 entrades es queda el 10%. Perquè en teoria d'aquest 10% un 7% o així va l'autor i un 3% s'ho queda d'autors. No? Això, llavors, o si tu fas un concert per la tele, per això, per televisió, si aquell concert que fas a Sant Sebastià el retransmet Televisió Espanyola i allò són temes teus, hi ha una part d'autors que tu has de cobrar. Clar, això sí. Però llavors, qui controla això? Si tu no estàs al damunt, clar, si tu no estàs al damunt, oye, Cruz, mira, aquest any he fet aquest concert, he fet això, has d'anar amb la llista allà i m'has de donar el que correspon, perquè només m'ha arribat això. Tu reclames i t'ho donen, perquè ho tenen. Va, ja ho provaré, doncs. No, clar. Vull dir que és que aquests diners és com Spotify. Spotify, vull dir, tu pagues per no tenir publicitat, per això, per tenir premium, però tu també pagues per la connexió. Tu estàs pagant sempre, com a consumidor. Aquests diners van a ells. I ells decideixen, sense que cap entitat els controli, quina part et donen a tu i quina part es queden ells. Això és el que no hauria d'estar permès. Això hauria de... Per això hi ha molts músics, com Neil Young o així, que han marxat d'aquí, o altres, no? Diu, jo no vull estar. Però clar, diu, quina forma tinc jo de mostrar la meva música? Jo el meu últim disc no el vaig ficar a Spotify. Clar, però no, vull dir que són aquestes coses que dius, bueno, qui vulgui que vingui a veure en directe, no? També. I ja està. Perquè em compri el disco. Però és el que tu dius, s'ha d'anar a veure música en viu, i jazz en particular, perquè l'experiència fa que després hi tornis i es creï aquesta barrera. No? Una vegada s'ha trencat la barrera, llavors, el que també és difícil és que els programadors d'aquests festivals, això i l'altre, siguin receptius amb les propostes. Van a buscar el que ven tíquets, perquè són més mediàtics, perquè dona... I ja està, i no hi ha una valentia o una voluntat de risc, no només pel fet de posar-ho al cartell, sinó d'apostar amb una promoció, amb una creure en allò, no? I apostar. Es col·loquen coses... Però així, per exemple, a França, que és un exemple d'un país amb una cultura més sòlida que la nostra, el 70% de les programacions dels festivals, el 70% són músics, són propostes del país, són nacionals. Hi ha els americans de turno, però el 70%, sense que ningú els imposi, els obligui o hi hagi cap quota, són músics del país i estan plens els teatres i els espais, perquè hi ha tota una cultura, hi ha una emissora de ràdio que està, la TCF, que fa 24 hores de jazz, hi ha una cultura del jazz ja assentada i un respecte i una atenció que ja et dic que és un públic minoritari, no omple estadis, però té els clubs i els locals i els festivals, diguem-ne, a mida perquè les propostes del país estiguin allà a primera línia, no? I aquí no és així, no? Suposo que no, perquè... Bueno, tu ho sabràs, quants festivals et donen un tracte així, festivals que diguis, hòstia, doncs la cosa... Clubs, sí... No, aquí costa molt més, és veritat, costa molt més, perquè sí que hi ha bastants festivals al final, no? Festivals n'hi ha, però tots fan la mateixa programació. Ja, això és veritat. Sí. Festivals n'hi ha, però que costa molt que apostin per... Costa molt entrar-hi. Jo crec que costa entrar-hi també, no? Costa entrar-hi perquè una vegada entres, si tu també t'ho treballes i si t'ho treballes també una mica ells i el públic crides una mica l'atenció, però aquests espais públics, tipus l'auditori, aquests espais que paguem tots, caldria que estiguessin més en sintonia amb l'escena, però ja no només pel fet de programar, perquè a vegades programen per dir, com no ve ningú, però que no has de programar només. Has de programar, promocionar, has de donar-li tu un interès a la gent perquè hi vagi. Perquè si aquesta música no apareix, no l'escoltes a la ràdio, no l'escoltes a la tele, no surt a la tele, no? Llavors, com vols que la gent vagi a veure alguna cosa
que no sap ben bé què és. No? Ja, costa molt. I també perquè no hi ha tanta cultura d'anar a veure coses, potser, no? La gent de... Bueno, hi ha hagut, cultura hi ha hagut, perquè... Avui dia almenys costa molt com per pagar per veure... Però avui dia també costa molt als músics, perquè avui en dia també et diuen, jo ho he vist per YouTube, però quan vés a veure un concert, els músics, no? Vull dir, quan jo estava programant el Jam, vull dir, jo vine aquí, que entrada gratis o el que sigui, però has de veure-ho, ja ho he vist per YouTube. Avui en dia també la tendència de, més enllà de la pandèmia en si mateix, que ens ha tingut reclosos, però la tendència de tenir-ho tot a casa i un bon equip i la pantalla i amb un clic doncs tenir ja això o l'altre fa que la gent s'acomodi, no? Sí, però clar, però el que tu dius és que és molt diferent veure, bueno, no té res a veure aquella i respirar aquella cosa en una pantalla que està en una sala, no? En un espai. És el que passa allà i tot, i inclús de veure la gent gaudint al costat teu, ja no només la música, no? Sinó de veure la gent també escoltant al costat teu. Sí, també he defensat que el jazz com una música, el jazz va néixer on va néixer, allà, aquell costat de l'Atlàntic, el que sigui, però va néixer amb uns tuguris i uns gaditos, després es va comercialitzar, com deia ella, i també va agafar molts altres camins, però el jazz més essencial ha tingut com a espai, com hàbitat natural un club, no? Que és on la proximitat, l'escalfor, la informalitat inclús de tot, doncs genera moments únics, no? I en canvi amb els teatres, els palaus, els auditoris, que està necessari que es faci perquè també un músic necessita pagar factures i això en un club és difícil, però en aquests espais la música inevitablement és més mecànica o més freda o més distant, és més, no dic que no passi, perquè pot passar, però és més difícil. En canvi, amb el club, el mateix músic interactua de forma diferent i el públic amb la història. Sí, també perquè no hem d'oblidar que estic generalitzant ara, però que aquesta música al final és una música acústica, no? Vull dir que nosaltres sonem millor en un club petit, una cava, un club petit que no pas en un gran auditori o en un gran escenari, perquè al final, si vols comparar amb alguna cosa, és com si féssim música de cambra nosaltres, saps? Vale, que hi ha una bateria i que a vegades, pues, jo què sé, podries al contrabaix, si no toca molt fort, pues, que es fiqui una mica per l'ampli, si ell vol o ell vol. Però és una música de cambra que es toca acústica i nosaltres, de fet ara fa poc amb el meu trio vam anar a tocar a Berlín i hi havia el tècnic de so que me'l vaig estimar moltíssim perquè els tècnics de so normalment sempre volen fer moltes coses i vam estar allà provant, no sé què, i era com un rebedor d'un hotel bastant petitó i tal, i em diu, jo crec, nois, que no crec que facis res perquè ja soneu bé així. I vam dir-li, vale, i gràcies per reconèixer, això també és un bon tècnic de so, també és un tècnic que vegi que si no cal micro, no passa res, però me'n vaig a fer un cafè, també és, no. No, està clar, un tècnic de so és aquell que fa primer que el músic estigui a gust. A gust, i que soni bé la música i ja està. Que no sigui ell el protagonista, i a vegades és l'enemic, a vegades el tècnic de so és com l'enemic, que està allà, o que creu que el músic va a putejar-lo, diguem-ne, no? Sí, que es crea aquest tipus de vincle, dius, però de què, no? I al contrari, no? O també altres, seguint parlant de tècnics de so, ara fa relativament poc, també tocava el meu trio, m'estaven sonoritzant i li vaig demanar, m'havien posat el contrabaix molt fort, i li vaig demanar que, sisplau, em baixés el contrabaix. I jo no sé si va ser mansplaining d'aquest, o va ser... o jo què sé, el tio em contesta, i diu, no, és que el jazz se sonoriza así. Ja està. I jo vaig flipar moltíssim, de veritat. I al final vaig dir, bueno, no, però és que nosaltres fa moltes vegades que toquem junts i preferim que soni d'aquesta manera. Al final em va fer cas, per exemple, tio. És el meu grup, no? Sí, així és. No, el que passa que també és un dels problemes de la precarietat d'aquest món és que el grup podia viatjar amb el seu propi tècnic de so, diguem-ne, no? Clar. I llavors, doncs,
això facilitaria molt les coses, perquè a vegades aquest element és determinant. Sí. Perquè tu pots anar amb totes les bones ganes, tota l'energia, tota la disposició, i aquelles mans t'ho espatllen tot. Diguem-ne, no? Sí, totalment. I tu no pots controlar-ho, perquè ja està fora del teu control. Jo toco en una banda que sí que es diu Extraño Ways, Rodrigo Laviña i su combo, i portem tècnic, i és la cosa més meravellosa. No t'has de preocupar de res. És molt guai, és increïble. Clar, quan vas amb... Ja dic jo... Mira, fa 2 setmanes vaig estar a l'Astúries, amb el Paquito de Rivera, que va actuar al Teatro Campo Amor, amb el seu grup cubano, això i l'altre, però clar, el tècnic era del teatre, que no està acostumat a fer, està acostumat a sonoritzar coses així més clàssiques i no està acostumat a sonoritzar això. I la cosa va ser una mica... Va haver una energia molt maca, això, però va sonar fatal. No sentia el piano, estava tot descompensat. Ells es sentien bé pels monitors, però de cara en fora, doncs allò era un desastre. I això, dius, com pot ser que gastis 20.000 euros o 15.000 euros en un bolo, o 100.000 euros perquè vingui aquest senyor dels Estats Units amb fills clars, això i l'altre, i llavors falleu amb això del tècnic de so, no? És algo que bueno, són aquests detalls que s'han de cuidar. Jo, per exemple, havia vist concerts aquí, en un espai bastant dur, que era el Palau d'Esports del carrer Lleida, però que normalment havia un espai molt dur per sonoritzar, perquè era un lloc d'esportiu, no? Vull dir que no estava concebut per la cosa de concerts. Però quan el Miles Davis que havia tocat allà, o el Wynton Marsalis, o el Pat Metheny, o l'altre, el Frank Zappa, aquest gent havia anat allà amb el seu tècnic i el seu equip, miraculosament allò sonava fantàstic. Vull dir, s'havien encaixat, caminaven a concerts més de batalla en aquell mateix espai, i allò era una capsa de sabates, no? Era una cosa increïble. Vull dir que aquests elements, que són invisibles també de cara en fora, i que no tenen, però són molt importants. Sí. I en el teu cas tu dius, tu també tens diverses formacions, no? Sí. No? Tens trio? El trio, tinc el Bob Collective, que és un octet, i el quintet o quartet, de vegades anem a quintet o quartet. O sigui, que lideri jo. Sí, que lideres tu. Vale, Sí. Després està el Servet del Lluc, que també toquem a vegades. No, tu estàs en diverses més. Sí, jo estic en diverses. Tens 3 que portes tu, estàs en diverses més, que això també, aquesta cosa de la promiscuïtat també forma part de l'univers del jazz. Sí. És la forma també d'enriquir-se un. Exacte, a mi m'encanta. Nosaltres toquem normalment amb moltes formacions diferents, i al final també això és el que genera una mica el de la comunitat, no, que et deia, perquè amb qui tens vol avui? Doncs amb aquest, vale, doncs que vagi molt bé, saluda el de la meva part, perquè tots ens coneixem molt i tots toquem entre tots, no? I és guai. I també això és una cosa molt important de les jam sessions, no? Que és una cosa on també, no sé si s'està mig perdent una mica, potser, no ho sé, això també és un altre debat, no? Però jo recordo, jo crec que m'he format més anant a les jam sessions aquí al barri que moltes classes que algunes classes, sí, segur. Jo me'n recordo que anava cada dia, el dilluns al Jamboree, ara ja l'han tornat a fer. Jo crec que sí, que han reactivat. Dilluns al Jamboree, dimarts al Maki, dimecres al Robadors, dijous al Soda, divendres quan hi havia el Big Bang, que no sé si encara n'hi ha, però crec que no, dissabte a Valira. O sigui, cada dia anava a la jam, jo. És superguai. Però és a més una època, una història, i llavors pots anar... Això era una època determinada a Barcelona que estava en auge, tot això, jo crec, i ara em sembla que no ho està tant. Sí que hi ha algunes jams, però som els mateixos, una mica, saps? No veiem... O sigui, sí que hi ha alguns, a pinzellades, sí que hi ha gent jove i tal, però dius, alguna cosa falla perquè siguem els mateixos de fa 10 anys, que som els mateixos que anem a les jams. Sí. Tot i que hi ha molts més alumnes, perquè hi ha 4 escoles, que són el Liceu, el Taller, l'ESMUC i l'escola Jam Session,
Tu la coneixes, aquesta? Sí. Que estan fent superior i hi ha molts alumnes. I on estan aquests alumnes i aquests projectes musicals? Jo tinc ganes de veure'ls. Però no... Sí, és el que et dic, estic generalitzant bastant. Vull dir, sí que conec alguns que destaquen molt, com una que toca el saxo que es diu Pau Jorba, o una noia que es diu Aina que també toca el saxo, que hi ha gent que destaca i que sí que va a les jams i tal, però així en general no veig allò que jo anava a les jams amb els de la meva quinta i tal, jo no veig tant. Bueno, el que diem, que jo crec que també la tendència de la palanca a la pantalla i a la cosa aquesta, doncs el món de... Clar, abans també un sortia, encara que sigui una cosa més frívola, sorties també per lligar. I per això, no? Així, per conèixer... Clar, vull dir... I ara tens el Tinder i tens coses, per què cony has de sortir? Jo li deia al Joan Mas, als clubs, clar, la gent sortia, anava als clubs doncs, per conèixer uns altres i llavors quedaves per la setmana que ve, si no et veia. Ara avui en dia ja quedes per altres vies, no cal anar a la barra de cap lloc per quedar. Clar, no cal pagar una entrada, no, clar, ja vas directe a l'assumpte, diguem-ne, no? Que era tot una altra història i això també forma part del canvi d'hàbits, diguem-ne, no? Però a nivell musical sí que a nivell ja que estàs, com tu dius, formant-te, estudiant, això és fonamental, no? El fet de poder compartir, conviure, conèixer l'experiència de tocar i de créixer d'aquesta manera. Igualment sí que hi ha hagut èpoques on Barcelona ha estat, jo crec que ara Madrid està millor que Barcelona, això va a cicles, vull dir, a nivell de vidilla, de circuit, de locals, doncs aquí a Barcelona hi havia això, havia activats, la Boat, la Cova del Drac, l'Eixample, el Jamboree, el Pipa, i llavors això eren més o menys després hi havia altres locals que van crear la seva història, però hi havia 10 o 12 que constantment anaven. Ara, bueno, hi ha un local que s'ha anat aposentant, que és el Milano, que ha anat fent cosetes. Però allà tenen el problema de que no... de que és per aquí. Sí, que la música queda com una part complementària. És molt car per fer col·lectiu, per fer virilla. És molt car, o sigui, no pots anar allà cada vegada que vulguis anar a un poc... Bueno, sí que pots i a vegades ho he fet, però ja val molt car, després el còctel val 10 euros... Clar, però és un públic determinat. És un públic molt concret i amb pasta. Bueno, això sempre ha existit, vull dir que la Cova del Drac, això ajuda, sí que ajuda. Mentre tu vagis a tocar, això ajuda a l'escena, que conegui gent. Una cosa que el teu col·lega no podrà anar. Però ajuda a l'escena mentre hi hagi bolos. El teu col·lega hi ha robadors. Exacte. Però allà tu tampoc podràs viure gaire del que pagui tu. Tampoc he vist molt del que pagui a Milano. Dels 60, 70, 80 o 100 euros que pagui a Milano. Però els robadors tampoc. Els robadors és més un punt de trobada, un d'experimentar i un de crear també un caliu, un ambient, una història. Robadors jo crec que és també és com... I és necessari, diguem-ne, no? És dels pilars més importants també de l'escena, jo crec, robadors. Sí, però... I del flamenco també, sí, que genera tota una cosa creativa, però clar, com tu dius, si tu has de fer un bolo i has d'anar sumant, doncs amb el que guanyes en un local d'aquests no pots omplir la nevera. Ja, no. I llavors has d'anar buscant altres... Però aquest tipus d'espais són necessaris, perquè són laboratoris oberts al públic, de creació i de tot, no? Sí. I ens encanten. Bueno, no sé, voleu fer preguntes, són 7:15. Algun dubte, alguna curiositat? Bueno, abans que es toqui un tema seu, que no ens ha tocat cap encara. Clar, que ho passarem per autors i que també que acabem amb un tema però abans preguntem, no? Vull dir, acabem amb música, acabem amb l'Hugo, però abans, no sé. Jo en relació amb el que estàvem xerrant tot just sobre l'escena, que sigui comunitari però que a la vegada veus que
que hi ha com una manca de gent jove que estigui entrant. Jo no conec tant l'escena del jazz, conec més altres escenes, més del punk o del rock, que també una mica funcionen així, molt col·lectiu, però a vegades hi ha com aquesta tendència de que el coneixes tots queda bastant tancat i la gent que vol intentar entrar com que els hi frena una mica. Creus que això també podria ser? El fet de que vosaltres ja teniu un nom, esteu posicionades d'alguna forma i pot espantar una mica la gent que vulgui entrar dintre d'aquests espais? Pues potser sí. I parles de la gent en general o de la gent que sigui músic? Bueno, principalment de músics, però també una mica de públic. Ja et dic, jo conec una altra... Però sí que penso que pot ser. Per això també, jo sempre quan em pregunten aquestes coses intento dir el contrari, no? En plan, no, veniu a veure jazz, que tinc amics que han vingut a vegades i que, tot i no tenir ni idea del jazz, perquè hi ha com molt aquest estigma de que el jazz és una música molt elitista o molt difícil d'entendre i no sé què, i jo no crec que sigui tan difícil d'entendre, o sigui, si tu la vols estudiar i vols saber què està passant, vale, sí, és difícil, però si tu només la vols escoltar, no. És tan fàcil com un altre, jo crec, des del meu punt de vista. Sí que a vegades sí que hi ha aquest punt d'exclusivitat. Abans que us he parlat dels locals de Barcelona i ara també inclús m'he oblidat d'un que per mi és molt important, també a nivell personal, que va ser el Harlem. Harlem Jazz Club va ser per mi el que va el taller de músics i el Harlem Jazz Club van ser els espais que van democratitzar el jazz d'aquesta ciutat, no? Perquè el jazz era com una cosa exclusiva. Es vivia, el Jamboree no existia ja, bueno, existia, estava en aquell parèntesi, era cap a finals dels 80, segona meitat dels anys 80. Jo vaig arribar a Barcelona, estava tancant Celeste, encara estava el Celeste de Plateria, després va anar cap a Almogàvers, i es va dir Celeste, però després ara es diu Razzmatazz. I va obrir aquí al darrere de l'Ajuntament un local que Harlem Jazz Club, que quan encara aquella zona era una mica conflictiva, no? Tota aquella zona. I en aquell moment el jazz a Barcelona estava a la part alta, era la Cova del Drac, era locals d'aquell territori on hi havia això, la gent més benestant i hi havia un estatus per anar a escoltar. I a més s'anunciaven els concerts, allà tocava el Tete Montoliu i els que volia el Tete, i després anunciaven concerts de jazz amb músics negres. I allò donava allò era de veritat, no? I llavors era com aquesta cosa elitista, segregacionista d'una manera. En canvi el Harlem va ser el que va donar la sortida a tota la gent que sortia del taller en aquell moment. Aquests Pericos Sambeats, Eladio Reinones, tota aquella gent, Albert Bovés, tots aquests que eren els primers que s'havien format a les escoles, aquí al taller, allà era on te tocaven cada dia. Però ja el Harlem amb el temps s'ha anat difuminant, segueix com un local de música en viu, però ja el jazz. Però va haver 7, 5, 6 anys en què això va fer una cosa inclusiva, que el jazz, que ningú s'espantés, al contrari, no? Que fos una cosa popular, viva, connectada amb això. I això, el Jamboree, quan va reobrir el 92, ho va recollir, diguem-ne, i el Harlem va deixar de fer-ho, i el Jamboree va ser el que va recollir-ho a través també de la seva connexió amb el Pipa Club. I allà també passaven moltes coses durant la dècada dels 90, no? El que es deia, aquella generació que va connectar Nova York amb Barcelona, però del moment, perquè Jordi Rossi o Perico havien anat allà a Nova York i eren companys de generació i d'escola, amb Brad Meldau, amb Horace Winkels, amb Joshua Redman, amb Ethan Iverson, amb tota aquesta penya, amb Jeff Ballard, i tots venien aquí que vivia de puta mare. Perquè clar, això són elements importants. Estaven aquí, qualsevol tornava cap allà, menjars de collons, tens sol. Això era un espai, diguem-ne, no de vacances, però gairebé. I llavors aquesta connexió
va generar també una aproximació i una història de vivències amb el jazz molt importants en aquesta ciutat. No? Però per situacions, ja et dic, i per el que deies tu, i llavors, com que era un dia a dia, no hi havia una cosa d'exclusió. Això, es muntava Jan Sessions, anava a tothom i tothom tenia accés. No? Amb el jazz sí que a vegades, inclús a vegades quan té aquest element que és evident que és una música oberta, això, però a vegades molts músics toquen per ells. A vegades molts músics estan demostrant el que saben, en lloc d'expressar el que senten. I aquí és on falla la cosa, diguem-ne, no? Quan aquesta cosa d'això, de fer la virgueria màxima i de fer aquella cosa, dius, vale, i a mi què, no? Ja, és difícil, separar. Clar, però, bueno, és aquesta cosa de... I tu com ho canviaries, això? O sigui, si... No sé, és que és complicat, per això Però tenia com és que crec que sí, el que passa que no sé molt bé com... Bueno, nosaltres el que intentem fer és això, pues, el del cicle aquest, intentar agrupar com podem, intentar com treure aquesta idea de que som hermètics o de que som friquis o que som, ho som, però som friquis però tothom és friqui al final. Clar, tothom que tingui una passió per alguna cosa avui en dia, si fa temps està motivat era com una cosa positiva, ara motivat és un friqui, diguem-ne, no? Així és això la cosa, no? Has de ser indiferent i cínic i això i l'altre, no? Però però ells ja dic, la feina que estan fent, clar, amb això, per exemple, de la descomunal, que podrien haver altres exemples. Sí, segur. Però no, vull dir que són iniciatives que els mateixos que van de l'espai, no? Que no sabien com funcionaria, han vist que ha tingut una resposta i això també dona a que puguis seguir, no? Que de fet, això és una notícia molt recent, però que sí que seguim. Veus? Sí que seguim. Perquè saps que a vegades hi ha moltes opcions de muntar històries i, clar, vulguis o no, a un nivell o un altre, sempre estem pendents d'això, que hi hagi una resposta del públic. No? Si no hi és... Jo em cremo molt quan estic venent una història a un programador, perquè jo també he sigut programador, i jo mai se m'ha acudit dir-li al que m'ho està venent el que em diu moltes vegades i cada vegada més jo. Però això ven tíquets. Això t'han dit? Sí, això ho diuen constantment. Això és el que això ven tíquets, i llavors estan pendents de les visualitzacions i dels likes i d'això. Dic, això t'agrada o no t'agrada? T'interessa o no t'interessa? Llavors, vendre tíquets ja ens hi posarem a fer però d'entrada, per comprar alguna cosa que ja saps que funciona, quina gràcia té, diguem-ne, no? Perquè és com anar al Carrefour i anar a buscar una mica d'això, això és el que fan els festivals, no? Vull dir, en canvi, tenir un criteri, anar a apostar per coses que saps que tenen una qualitat i a més és un repte, doncs, aportar-los a un públic. Clar, jo és el que, quan jo estava al Bijàs, a la plaça, que jo té concerts, jo vaig estar 5 anys programant allà, doncs intentava programar coses que clar, allà has de contentar, eren coses gratuïtes. Llavors, i amb la Cellell del Jazz, a una plaça que queben 2.000 i pico persones. Llavors, allò has d'intentar contentar a l'aficionat al jazz que va a buscar alguna cosa, com el que no sap què va a buscar i s'ho troba, i llavors intentar portar propostes que sabia que podien tenir una resposta privada, comercial, no difícil, Charles Lloyd, el Chiship, jo què sé, Von Carter, que saps que són noms que no fallaran, però que a nivell de festival allò crematístic no et venen 2.000 entrades, venen 600, 700, però allà tindries 2.000 persones amb uns tipus que saps que no fallaran perquè faran Monty Alexander, que faran un concert de puta mare, i llavors això, i tant l'aficionat al jazz no podrà criticar-ho, com el que passava per allà és que l'ha enganxat perquè saps que allò
és impossible que no li agradi a algú que tingui un mínim d'oïda, no? Però intentes això, apropar això I jo crec que això és... Jo no em ficaré amb les empreses privades que fan com el Festival Jazz de Barcelona, perquè ells fan un negoci i ha de ser un negoci. Ara, hi ha una part de diner públic, i aquí sí que em fico. I amb aquest diner públic hauria d'estar obligat, destinat a propostes que no són de rendibilitat de consum, no? Sinó que són propostes artístiques, de creació i a més donar com el Primavera Sound. Ja em direu tu què aporta el Primavera Sound a l'escena cultural del país. 3 dies de borratxera, ara són 6, no? Són 2 caps de setmanes de borratxera amb música que sona com el cul, perquè tots els grups passen pel mateix equip i això i l'altre, i són actuacions d'una hora de 1.000 grups, dels quals hi ha un 10% d'aquí, que estan allà col·locats per justificar una subvenció desproporcional en consonància a el que generen. Vull dir que... I això, tan sols això, vull dir, ja dona a entendre que la cosa no funciona. Però bueno, podríem seguir. Però no és qüestió de protestar, en lloc de queixar-se, no és queixar-se, és denunciar-ho perquè creus que és injust, però al mateix temps oferir coses, no? I dir, pues seguim, no? I muntem un col·lectiu i muntem una programació, la gent respon, doncs seguim i que respongui més i no fallar amb això, no? No acabar... Que passa, clar, vull dir, quanta gent que tu coneixes viu de tocar aquesta música? Només de tocar. Bueno, jo a època sí, Ara sí. Però, bueno... No, molt poca gent. Bueno, de crear, no? L'Andrea, la Rita... Tu sí, puntualment. El Marco, puntualment. Perquè aquest també ha tingut... Hi ha hagut època Llibert Fortuny, època Raimon Colom. Clar, és molt... Se'n dona un temps i després ja... Depèn de com ho portis, la cosa ja es recondueix cap a un altre lloc. Sí. Llavors t'obliga... Però bueno, també hem de pensar que amb el tema del jazz, els grans del jazz van gravar els seus millors discos amb una capsa de sabates, no? El Half Note o el Village Vanguard, aquests locals eren antros caus i allà s'ha gravat la història del jazz. I aquests senyors no han viscut amb l'abundància tampoc, no? I l'Icònics, que és un històric del jazz, està fent bolos, ha estat, bueno, ja no, pobre, fa la pandèmia se'l van dur aquest, però clar, tenia 86 anys o 87, però va estar fent bolos fins al final perquè havia de pagar el seguro mèdic i havia d'estar... Que sí, que és xungo. Bueno, que és la vida, són altres prioritats, diguem-ne, no? S'ha fet el que t'agrada. Sí, això sí. I això no té preu. No. No? No, està guai. Sí. Perquè sí, bueno, clar, vull dir, sí, a poc dir d'Alejandro Sanz un dia i anar-te'n de gira amb ell. Dos anys, no? Sí. I ja està. La Indi o un d'aquests. Bueno, això, mira, el Joan Robles es va pagar la cuina. Amb el David Bisbal. No, el Joan Robles amb l'Alejandro Sanz. Un altre amb el David Bisbal, sí, anant fent. Però vull dir que són èpoques i històries, no? Però també si vol defensar el seu i vol tirar endavant, doncs... El que també els deia, el Tete Montoliu, en el seu moment, va ser de la seva colla, clar que també era un cas a part, no? Comparat amb la resta, però clar, tenia al voltant el Ricard Roda, el Borrull, el Ferràs, aquest, l'altre, ell va ser, per això també no acabava mai de congeniar amb els seus companys, perquè es considerava que s'havien venut, no? Perquè ell va ser el que va tirar endavant, ell va ser... Així com els altres també es podien dedicar a altres coses, a escriure, a treballar per estudis de gravació, per cantants, per fer rearranjaments, el Tete no podia fer papers, el Tete, ell havia d'estar abocat a la seva música, el que escoltava, el que sentia i això i l'altre, no? I va dir, jo això no.
I quan li va dir al Ferraz que se'l volia endur de gira, el Ferraz va dir que no, que ell tenia la seva botiga. Bueno, perquè no amb el Johnny Griffin, no? Clar, aquesta és l'anècdota del Johnny Griffin. Clar. Sí. Bueno, doncs, si no teniu alguna cosa més, que ella ha d'agafar... No, bueno, no patiu. No, jo també, bueno, que sí, que un tema seu, no? Un tema d'autoria pròpia. Vale, tocaré un tema que es diu Kleinechita, que va dedicat al meu gata, perquè vol dir, bueno, és de quan vivia a Amsterdam i la vaig portar cap aquí. Ella es diu Kleine, que és petit, i Kleinechita és com en diminutiu. Molt, doncs vinga. Bueno. I un gat també és una figura molt jazzística, eh? Sí, jazz cat. És un repte, Clar, totalment. En un moment toquem amb la bateria, que et dona el ritme i... És diferent un pianista que un saxo. Clar, bueno, les melodies. Bueno, pues, si hi ha alguna cosa més, si no, bon estiu a tothom. Ah, és l'última classe. És l'última classe, ja. Moltes gràcies a vosaltres, de veritat.